Hola, jo soc la Maria. I jo la Cristina. I som residents de família, la Cristina al Trueter i jo al Santa Caterina. I bueno, una mica perquè vam venir aquí, bàsicament per la ciutat, jo soc de Barcelona i jo de Lleida, i la veritat és que no ens en penedim gens. No, és una ciutat amb molta oferta cultural i vivim superbé i tenim molta qualitat de vida. I bueno, les guàrdies, pues, horribles, com a tot arreu, però en general hi ha molt bon ambient a l'hospital i entre els residents, amb els adjunts, la veritat és que bé. Sí, si veniu aquí no us en penedireu. Bueno, molts ànims a tots amb la tria.